Simon Lance, qui no è. Vaig voltar per diferents diguem-ne, ciutats d'Europa, estic parlant d'Alemanya i d'Irlanda, i al final vaig venir aquí a Barcelona, em va agradar moltíssim la ciutat i vaig veure que era, diguem-ne, un lloc on es podien cultivar moltes coses i ara estic plantant. Un fonet amb el paisatge regna lliure sobre l'abisme atrapat. Vaig començar amb la música pop, vaig començar amb la música folklòrica. Després a Irlanda vaig continuar els meus estudis musicals tocant també la música clàssica, però al final vaig acabar dins de la música jazz després d'una recerca. Vaig també explorar la música soul i també el rhythm and blues, i després al final descobreixo el jazz, que em dona la possibilitat, com deia abans, que tots aquests estils musicals pugui conviure i també la possibilitat de poder improvisar i de poder explicar en el moment, fer com una composició instantània del que tu sents en el moment. El que noto és que no deixes mai de ser d'on vens, no? I de conseqüència veig que aquesta sicilianitat influeix molt la meva música, influeix segurament la meva forma de relacionar-me amb els altres i, com podeu també notar, el meu accent. The globe of sunrise, a burning kiss is sailing, the vow they're all betraying, for the passion that thrills love. La distància influeix moltíssim, perquè quan estàs distant d'una cosa el que fas és sublimitzar, no? Doncs jo no tinc una visió real o completament real del que és avui Sicília, no? Tinc un record, i aquest record crec que està també sublimitzat, i automàticament hi ha una exaltació del que és el sentiment cap a aquell lloc, no? O dels teus records. I automàticament aquesta força emotiva el que fa és després inspirar-me i escriure en el pentagrama coses, no? Que potser no escriuria si estigués a Sicília. Doncs és una relació, diria, perfecta, perquè estàs lluny, però també estàs molt proper, i doncs hi ha aquesta contradicció que acaba alimentant i inspirant la teva part creativa. Softly, as in a morning sunrise, the light of love comes stealing into a newborn day. La música que faig és música jazz, i la música jazz és una música que inclou altres estils musicals, i aquests estils musicals conviuen molt bé. Doncs trobo que la folcloritat, la música folclòrica d'on vinc, com també la música clàssica, conviuen perfectament amb el jazz. All the passion that kill love, I let you fall to hell, so it's each story softly, as in an evening sunset, the light that gave you glory will take it all away. Vaig percebre que aquell son s'estava fent realitat quan vaig entrar a l'Acadèmia de Música, perquè just abans, uns parells de mesos abans, havia vist la pel·lícula de Billy Elliot, i haig de dir que aquesta pel·lícula potser em va inspirar
perquè vaig decidir que havia de fer aquella escola i havia d'estudiar i havia de millorar la meva tècnica vocal. I després segurament sento que el meu somni, doncs, el meu objectiu s'ha consolidat doncs, precisament aquí a Barcelona, i per això abans parlava d'un lloc on estic plantant coses, perquè sento que aquest Barcelona és la ciutat i Catalunya és el país idoni on puc donar força, puc donar volum a tot això. Can you be mine? Make me feel alright. Say you come tonight, just make up your mind, just tell me yes or no. Our love's a shooting star, it burns so fast. Estàs evocant una cosa que ja no hi és, que és aquella terra, no està en el teu present, i doncs automàticament Radici es transforma com una mena de plataforma on van aterrant, diguem-ne, totes aquestes idees, aquests records, aquests sentiments passats, que poden ser bons o dolents, però estan allà i automàticament m'inspiren, no? Antus, una nova veu del jazz mediterrani. Radici, un irresistible gust de sal. Radici per mi no és un disc, no és un àlbum. Radici no és un projecte tancat, és un treball molt obert. És un creixement personal on jo cada 6 mesos trec o afegeixo una nova cançó. Una paraula, una auca, una cançó de Bresol que acabo de descobrir em pot inspirar i es transforma en una nova peça jazzística que incorporo dins de Radici, i automàticament Radici es transforma com en una evolució, no? Una evolució del meu creixement musical. Segurament l'ambient no és dels millors. Jo estic plantant, hi ha una, puguem dir, tempesta. Puc sentir aquest vent molt fort que és hostil a tot allò que jo vull plantar. Estic parlant de la crisi econòmica, d'espais que s'han tancat a Barcelona i també a tota Catalunya, però entenc perfectament que hem de persistir, hem de creure en tot allò que fem, i hem segurament de continuar lluitant per poder aconseguir allò que volem. Crec que és molt important tot això, tenir present que cal continuar lluitant. And when say you will, that's when you won't, just tell me yes or no. Just tell me yes or no. De fet, totes les composicions estan acabades pel meu nou projecte. Es tracta de ara presentar totes aquestes composicions als músics i després, doncs, des d'aquí començar a gravar i proposar també aquest nou projecte que vull anticipar. Té diferents tipus d'estils musicals que segurament tenen a veure amb el fet de ser mediterrani, però té un ingredient també clàssic, té un ingredient també més funky també, no? Doncs hi ha una barreja d'estils musicals amb els quals em sento molt còmoda i he volgut que tots aquests estils, doncs, conviuin entre ells. Love's a shooting star, it burns so fast, falling down.